com està canviant el món. I gràcies a tothom per venir. Jo soc, com ha comentat el president, el Luis Fernández, que soc analista i membre de l'equip d'estudi d'avaluació de política pública de DELEF. Per qui no ens conegui, DELEF és una consultora d'aquí de Barcelona especialitzada en donar serveis al sector públic principalment, i ja des de fa uns anys ha apostat per la creació d'aquest equip d'especialistes en matèria de política pública del que tinc la sort de formar part. Tot i que avui estaré jo sol presentant aquest estudi, evidentment l'he fet conjuntament amb altres membres de l'equip, a qui vull agrair també el seu esforç i dedicació. Llavors, per fer una petita introducció, la finalitat de l'estudi era fer una gran radiografia de la situació de l'habitatge a la regió metropolitana des de tants prismes diferents com fos possible. Per qui no ho tingui present, la regió metropolitana és l'àmbit d'influència en el sentit més ampli de la ciutat de Barcelona, que inclou aquests 167 municipis de les comarques del Garraf, Penedès, el Baix Llobregat, el Barcelonès, Vallès Occidental i Oriental i finalment el Maresme. Com deia, l'objectiu de l'estudi no era fer una sèrie de prescripcions en matèria de política pública, sinó el d'establir una imatge clara del fenomen de l'habitatge a la regió metropolitana. Per fer-ho, us he deixat aquí una mica l'índex perquè veieu tots els temes que hem tractat. Evidentment avui no ens donarà temps a tot, però el que hem acabat analitzant ha sigut la situació del parc d'habitatge a la regió metropolitana, les seves característiques, el perfil demogràfic dels habitants en relació al seu habitatge, una segmentació també d'aquest perfilat pels àmbits territorials i moviments residencials de la població i aspectes de mercat d'habitatge tant per lloguer com per compra-venda. Com suposo que podeu intuir, és difícil generar una gran narrativa unificadora al voltant de tots els fenòmens observats, però sí que és veritat que hi ha tendències que és interessant tenir present i de les quals és interessant fer seguiment. Com es tracta d'un estudi força extens i amb unes temàtiques molt variades, el que fem avui és una selecció d'alguns titulars, com per la presentació d'avui, però sí que us convido a llegir els apartats de l'informe que us suscitin més interès o, si en teniu moltes ganes, l'informe complet. Pel que fa a la metodologia, tot i que ens encanta normalment dedicar una bona estona a explicar els nostres mètodes, les nostres dades i el que hem fet amb elles, avui per un tema d'economia de temps només vull fer 5 cèntims per aclarir algun concepte clar per tenir present durant la presentació. En concret, el que volia mencionar és el fet dels àmbits territorials d'anàlisi que hem fet servir, que venen d'una sèrie d'estudis anteriors sobre la regió metropolitana que s'han vingut elaborant des del Consell Econòmic i Social en els últims anys i que, tot i que són força intuitives, val la pena clarificar un parell de temes. La majoria d'aquests àmbits territorials, que els veureu una i una altra vegada als diferents gràfics, es corresponen amb comarques o subdivisions de comarques. Però només per aclarir, els àmbits que treballem són el Baix Llobregat Nord, el Baix Llobregat Sud, la part alta i baixa de la comarca, Barcelona, que és únicament la ciutat, el Barcelonès, l'àmbit del Barcelonès, que no es correspon amb la comarca, sinó únicament amb els municipis de la vessant, podríem dir, nord de la comarca, com Badalona, Santa Coloma, Sant Adrià i fins la frontera amb el Maresme. Una altra agrupació que és Garraf-Penedès, que agrupa les dues comarques, un àmbit pel Maresme, el Vallès Occidental, que també està dividit en dos, que és el Vallès Occidental Est, que es correspon una mica amb l'àrea d'influència de Sabadell, i Vallès Occidental Oest, que es correspondria amb l'àrea d'influència de Terrassa, i finalment el Vallès Oriental. Aclarit aquest punt, ja sí que sí, ara comencem a comentar alguns dels resultats destacats. En primer lloc, entrem a fer un repàs molt ràpid d'un parell de titulars de les característiques del parc. En concret, per a la presentació, hem seleccionat dos temes molt concrets. En primer lloc, el parc protegit i, en segon lloc, el tema dels habitatges buits, tot i que l'informe d'aquest capítol conté multitud d'altres anàlisis igual d'interessants. A nivell de caracterització del parc d'habitatge, a la regió metropolitana tenim 2,2 milions d'habitatges que es distribueixen de manera relativament uniforme entre la majoria dels àmbits territorials, amb les excepcions més destacades de la ciutat de Barcelona, que concentra 800.000 d'aquests habitatges, el Baix Llobregat Sud, que agruparia prop de 400.000, i una mica a l'extrem contrari, el Baix Llobregat Nord, que en tindria uns 64.000. D'aquests 2,2 milions, únicament 65.000 habitatges estan classificats com a protegits. Destaca el pes de l'habitatge protegit, o sigui, l'escàs pes de l'habitatge protegit a tota la regió, que suposa menys del 3% del parc total,
De fet, el primer gràfic, si us fixeu, l'habitatge protegit és aquesta franja taronja, que gairebé no es pot acabar d'apreciar en la majoria dels àmbits, però bueno, que si us fixeu en els àmbits amb més volum d'habitatge sí que s'intueix, però crec que dona una imatge clara del pes real que té l'habitatge protegit dins de la regió metropolitana. En el segon gràfic podem observar una mica la distribució d'aquest parc protegit amb àmbits com el Baix Llobregat Nord i el Vallès Oriental que pràcticament arriben al 5% i d'altres com el Maresme o com la pròpia ciutat de Barcelona on aquest no arriba al 2%. Per tant, hi ha una certa variació, perquè és veritat que del menys del 2 a pràcticament el 5 és més del doble, tot i així escàs en tots els àmbits. Llavors, saltem a l'altre tema que volíem... l'altre tema que volíem comentar, que és, tot i que avui dia ja no se'n parla tant com fa uns anys, el tema dels habitatges buits porta un temps sent un tema d'interès en el debat públic i hem buscat establir de manera quantitativa realment quin volum d'aquest parc es trobava en desús. Per això hem volgut fer servir dues fonts diferents i el problema és que aquestes dues fonts ens han donat imatges radicalment diferents. La primera font, que era el registre d'habitatges buits de la Generalitat de Catalunya, que es basa en els immobles donats d'alta en aquest registre com a desocupats, doncs segons aquest registre els habitatges buits a la regió metropolitana estarien al voltant del 0,6% del parc. Si comparem amb la segona font, que és l'estadística d'habitatges buits de l'Institut Nacional d'Estadística, que es realitza amb els censos de població i habitatges, aquesta apuntaria que és el 7,8% del parc. Semblen números petits, però un és 13 vegades l'altre. Per tant, és una diferència substancial. En el cas de Barcelona ciutat, les diferències són encara més pronunciades, que passaríem d'un 0,2% segons el registre d'habitatges buits fins a un 9,3% segons l'estadística de l'INE, que tot i que una vegada més no són nombres molt grans, la segona és 46 vegades la primera, que crec que dona una idea de la diferència de magnituds de les que estem parlant. Arribats a aquest punt, evidentment, vam haver d'indagar una mica més entrant a llegir sobre les metodologies per veure exactament què és el que podia estar explicant les diferències. En el cas de l'INE, que és en el que ens vam centrar en aprofundir, perquè vam trobar, vulguis que no, que un 9,6% del parc d'habitatge a Barcelona era sorprenentment alt, vam entrar a veure exactament què és el que hi havia allà dins. Vam trobar que aquesta estadística és una que es calcula tots els anys del cens, que com sabeu és una vegada cada dècada, en el cas d'Espanya en els anys que acaben amb 1, el 2001, 2011, 2021, que va ser l'últim, i indagant en aquesta documentació i metodologia el que hem trobat és que l'últim cens, el del 2021, es va calcular en base a dades de consum elèctric de les llars de l'any 2020. Exacte. De fet, l'estimació es basa, el càlcul que ells fan es basa en que si una llar, el seu consum és inferior que una 24a part de la mitjana del municipi, el consideren com buits. Es considera que ha tingut consum menys de 2 setmanes l'any, per tant, es considera que és un habitatge buit. Clar, com les dades que es van fent servir van ser les del 2020, que si recordeu va ser l'any que ens vam passar més temps confinats per la pandèmia i on es van limitar tant la mobilitat quotidiana, diguem-ne, com tot el tema del turisme, la nostra hipòtesi és que les distorsions derivades de la pandèmia, habitatges turístics, segones residències que tenen baix ús o ús nul i un augment del consum mitjà de les llars pel confinament, doncs han afectat aquesta estimació de l'INE. Aquesta és la nostra hipòtesi. Clar, la part dolenta és que fins que no es torni a fer un altre cens al 2031 no podrem sortir de dubtes perquè era la primera vegada que s'incorporava aquesta estadística al cens. En tot cas, creiem que era interessant, d'una banda perquè ens dona un rang, sabem que no és un rang molt acurat, però sabem que està entre el 0,6 i el 7,8, i d'altra banda perquè serveix també com a cas il·lustratiu de que qüestions aparentment senzilles sovint poden ser molt més complexes i sovint ni tan sols anar a buscar la dada pot servir, no com per tenir la imatge clara, sinó que de vegades s'ha d'aprofundir encara més. Llavors, passant ja a les característiques de les persones que habiten en relació a les característiques dels propis habitatges, per la presentació una vegada més hem seleccionat 2 anàlisis que serien el perfilat per origen, sobretot, i una mica també de perfilat per edat. Per exemple, aquests 2 primers gràfics. El que hem pogut fer aquí és un dels anàlisis de perfil on el que volíem
testejar, la hipòtesi que volíem comprovar era si les persones de diferent origen tenien de manera sistemàtica condicions d'habitatge diferent. Donades les limitacions que teníem les dades, ens hem posat una mica creatius, però jo crec que al final ens n'hem sortit prou bé. I el que hem pogut fer és, a partir de dades de l'INE, mirar segons si la regió de procedència, la regió de naixement, hem agrupat els països, la dimensió dels pisos en els que es viuen i sobretot els metres quadrats promig per ocupant dels que disposa cada persona varien. Al primer gràfic ja es pot veure clarament com les persones nascudes en regions del que podríem anomenar el sud global, que són aquestes que estan a la part alta del gràfic, que estan més en un blau més claret, viuen de forma més majoritària en habitatges de menys de 75 metres quadrats. En una posició intermèdia trobem a les persones nascudes a l'Europa extracomunitària i en una posició millor, aquí a baix en blau fosc, a les persones nascudes a Espanya o altres regions del que podríem anomenar el nord global, com Oceania, la Unió Europea o Amèrica del Nord. En aquest cas, Amèrica del Nord és Estats Units i Canadà, perquè a Mèxic l'hem agrupat a l'Amèrica Llatina i al Carib. Aquest fenomen és encara més clar en el segon gràfic, on trobem que entre el 60 i el 80% d'aquestes persones que venen de països del sud global viuen en pisos i cases on tenen menys de 20 metres quadrats per persona, mentre que aquest percentatge és d'entre el 25 i el 35%, que és menys de la meitat, per a persones en origen amb el nord global. Si desagreguem això, que d'entrada és una mica més difícil de llegir, jo ho sé, però si ho desagreguem una mica més, en mirar la distribució absoluta de metres quadrats per ocupant, sí que podem veure més clarament com es va estratificant. És a dir, per exemple, a dalt de tot tenim els col·lectius amb una pitjor situació d'accés a habitatge, en regions com l'Àsia central i del sud, que serien països com Pakistan, Índia, Bangladesh, etc., on fins a 2 de cada 3 persones viuen en habitatges de 15 metres quadrats o menys per ocupant, el 66% aproximadament, mentre que a l'extrem contrari tenim persones de l'Amèrica del Nord on només un 13% viuen en aquestes condicions. De fet, és bastant gràfic veure com a mesura que baixem el llistat de regions, les franges de la dreta que suposen representant menys espai per ocupant es van reduint i les franges de l'esquerra que suposen un major espai per ocupant van augmentant. Llavors, més enllà de l'esperable i fins a cert punt previsible comparació entre persones migrades nascudes al nord o al sud global, és interessant observar que també hi ha una certa jerarquia entre l'origen del sud global des del qual s'hagi vingut. Veiem, per exemple, que les persones provinents de l'Amèrica Llatina i el Carib acostumen a estar força millor que les del nord d'Àfrica i Orient Mitjà, que a la seva vegada estan millor que les persones de l'Àsia central i del sud. Aquesta informació pot ajudar a identificar col·lectius particularment vulnerables en relació a l'accés a l'habitatge dins de la regió metropolitana. De fet, tot i que ara no tindrem temps d'entrar, a l'informe també dediquem un capítol sencer a comparar la situació d'aquests col·lectius als diferents àmbits territorials de la regió metropolitana i es poden identificar una accentuació d'aquestes dificultats a l'àmbit de Barcelona i els immediatament colindants i un cert alleugeriment a la resta. Llavors, si repliquem una mica això que acabem de fer per origen, per regió d'origen, però per edat, observem un fenomen similar on les persones de menor edat tendeixen a viure en habitatges amb menys metres quadrats per persona, mentre que a mesura que l'edat augmenta també tendeix a fer-ho l'espai disponible. La principal hipòtesi que presentem com a explicació en aquest cas és una de cicle de vida. Els infants i adolescents per necessitat, habitualment viuen en llars amb un o dos adults i sovint altres menors, pel que és lògic esperar que hi hagi més persones, per tant menys espai per persona. Mentre que a mesura que les persones s'emancipen van guanyant espai propi i encara més en el cas de progenitors dels qui s'han emancipat els seus fills o filles. Pel que fa a la mobilitat residencial, que és el penúltim capítol de l'estudi, aquí treballem sobre com les persones de la regió metropolitana han anat canviant d'habitatge, però en aquesta sessió ens centrarem específicament en 4 elements, que són la freqüència del canvi, els motius d'aquests canvis, les diferències entre alguns dels col·lectius i els temps mitjos que s'ocupa un habitatge. Per aquest apartat ens hem basat principalment en l'enquesta
els resultats de l'enquesta de cohesió urbana que realitza l'Institut Metròpoli, no sé si hi ha algú per aquí avui, però en tot cas volíem agrair a l'Institut que ens donessin accés a les microdades per poder fer les nostres pròpies explotacions. Aquestes dades ens permeten distingir entre el que passa a Barcelona ciutat, a l'àrea metropolitana sense Barcelona i a la resta de la regió metropolitana sense l'àrea metropolitana, sense l'AMB. Pel que fa a resultats, en primer lloc destaca el fet que més del 50% de la població de Barcelona ha canviat d'habitatge recentment o preveu fer-ho en els propers anys. Repeteixo, més del 50%. Aquest percentatge és gairebé 10 punts superiors a la resta de l'AMB i de fet sorprèn que una de cada 6 barcelonines hagi canviat d'habitatge en els últims 5 anys i preveu tornar-ho a fer-ho en els propers 5. Per donar una mica de context històric, per saber exactament com de típic o atípic és això, hem volgut afegir també una taula resum dels resultats de les anteriors enquestes per donar una mica de context. Com podem observar, el nombre de persones que ha canviat de llar en els últims anys ha explotat. O sigui, a l'enquesta de 2017 només el 8,8% de les persones havia canviat els últims 5 anys, al 2022 aquesta xifra s'ha triplicat. També és cert que l'anterior resultat va ser anormalment baix, veient les dades de la sèrie, però és important destacar que el resultat del 2022 va ser el més elevat des de l'inici de la sèrie el 1995. Per tant, podem afirmar amb total seguretat que ens trobem en la situació de major inestabilitat residencial dels últims 25 o 30 anys. Si aprofundim també en els motius de les persones que han canviat d'habitatge en els darrers 5 anys, veiem que els principals motius donats, que són aquests de baix cap a dalt, són el de millorar l'habitatge o l'entorn i la formació d'una nova llar o altres motius familiars. Tot i així, també destaca un de cada 4 casos a la ciutat de Barcelona i un de cada 5 a la resta del territori els motius econòmics o forçats per l'habitatge, és a dir, persones que han hagut de canviar de residència per motius segurament externs a la seva voluntat. Si tornem una vegada més a contrastar aquests resultats amb els històrics de l'enquesta, veiem com aquesta opció acostuma a ser bàsicament marginal fins a la crisi immobiliària, on va saltar d'un 6 a un 17% entre el 2006 i el 2011, es va rebaixar lleugerament el 2017 fins a un 14,5%, i ha tornat a disparar-se el 2022, sent també el màxim històric en tot el període. En aquest cas, una de cada 4 persones. Si en lloc de mirar els motius de qui ja s'ha canviat, observem els motius de qui preveuen canviar d'habitatge en els propers anys, i aquests els separem per tipus d'unitat familiar, doncs podem detectar també col·lectius particularment vulnerables dins d'aquesta població. Per exemple, es pot observar que una de cada 5 persones soles i una de cada 3 famílies monoparentals que preveuen haver de canviar d'habitatge ho faran per motius econòmics o forçats per l'habitatge, mentre que es mantenen a prop les persones que comparteixen pis o que viuen amb altres persones, aproximadament el 18% també. Llavors, aquesta dada també ens permet identificar factors addicionals de vulnerabilitat residencial, els que ja estem comentant. Finalment, si observem el temps que es porta residint a l'habitatge actual i ho desagreguem per trams d'edat, s'observa que les persones de 16 a 35 anys es caracteritzen per una major presència a les franges dels extrems, amb un 10-20% de les persones que ja han viscut sempre l'habitatge en el que estan actualment i un 40-60% que hi va arribar fa menys de 5 anys. Aquest fet probablement es digui que es combinen en aquesta categoria menors d'edats i joves. Aquestes categories venien ja així agregades, no les hem pogut treballar a nivell més petit i segurament aquí el que ens trobem és això, que tenim a persones que encara estan vivint a l'habitatge familiar, per tant aquesta gent tindrà tendència a portar-hi més temps, i al mateix grup joves emancipats que es pot intuir una major inestabilitat o que simplement fa menys temps que s'han emancipat. El que sí que veiem és que a mesura que s'avança en el tram d'edat es pot observar com augmenten les franges centrals i com pels majors de 65 anys ja és absolutament dominant la categoria de 15 anys o més, entre el 75 i el 85% de les persones d'aquesta franja portant això, 15 anys o més al seu habitatge actual. I finalment una altra tendència que hem trobat en aquest àmbit, que és interessant, és el fet que totes les categories observem una major inestabilitat a la ciutat de Barcelona que a la segona i tercera corona metropolitana. Si ens fixem, per exemple, en aquestes
franges blaves, que són les de menys temps, veiem que poden ser del 40-45% per les persones joves a l'AMB o la RMB, però que són pràcticament del 60% a la ciutat de Barcelona, i així successivament amb els diferents grups d'edat. Llavors, ja últim apartat, entrant en matèries econòmiques, l'estudi també recull algunes anàlisis de l'habitatge en la seva vessant més de mercat, analitzant elements d'oferta-demanda, tant de lloguer com de compra-venda, a nivell de volum d'operacions i preu i transaccions. Aquesta presentació compartim principals resultats de volum i import i alguns temes de compra-venda. Intentaré anar ràpid perquè m'informen que el temps està passant. Llavors, tema oferta-habitatge. Dins de l'estudi hem analitzat les dades en el període 19-23. Aquest període ha coincidit amb una aprovació i suspensió d'una llei de regulació de preus del lloguer i una pandèmia global amb unes mesures sense precedents, perquè, evidentment, extreure grans conclusions monocausals únicament observant les dades és difícil, per no dir impossible. En tot cas, mirant les dades s'observa una forta caiguda en el nombre de contractes a partir del 2020 per la pandèmia i el confinament, que es recupera al llarg del 21. El 22 s'observa una caiguda del nombre de contractes també, que s'accentua ja durant el 23. Revisant una mica les dades abans de la presentació, he vist que el 2024 la tendència es mantenia i el nombre de contractes era encara menor. Pel que respecta a preus, augmenten en aquest període un 18% en 5 anys, de manera més o menys constant, amb l'excepció d'aquest període central que va del quart trimestre del 20 al primer del 22, que coincideix amb el període on va estar vigent la llei 11/2020, que és la normativa anterior que regulava els preus de lloguers. La normativa actual no entra en aquest gràfic perquè ja la seva aprovació és posterior i pel que fa al preu podem observar tres tendències separades en períodes. Un primer període des d'inici del 2019 fins al principi de la pandèmia i entrada en vigor de la llei de regulació, on el preu creix un 8% en 7 trimestres. Una segona part durant la part més dura de la pandèmia i la primera regulació de lloguers, on els preus no van variar significativament en els 6 trimestres, i una tercera part des del segon trimestre del 22 en endavant, on aquests preus van veure un augment del 9%, en el fons recuperant la tendència anterior. Llavors, sí que volíem compartir aquestes dades perquè és el que mostren els resultats i creiem que poden ser interessants en el context de debat actual, però sí que volem deixar clar, volem fer una mica un disclaimer de que l'abast de l'estudi en cap cas incloia l'anàlisi d'impacte de la regulació dels lloguers i que, donades les circumstàncies extraordinàries en les que es va produir, és difícil l'atribució de resultats sense l'ús de dades més afinades i tècniques més avançades que la mera observació. Aquí no entraré a parlar d'això perquè crec que si no em donarà temps. Simplement repetint l'anàlisi per operacions de compra-venda, veiem una mica tendències diferenciades respecte al que ha sigut el tema dels lloguers. Pel que fa al volum de transaccions, hi ha caiguda amb la pandèmia, que triga més temps en recuperar-se, i també comença a caure el nombre d'operacions més tard del que ho fa el mercat de lloguer i no ho fa d'una manera tan pronunciada. Respecte als preus, observem de nou aquests 3 períodes, veiem que inicialment venien creixent un 6,6% en els 7 trimestres anteriors de l'entrada en vigor de la llei. En els 6 trimestres de vigor el preu es modera el seu creixement però segueix augmentant a un 3,4% i després de la suspensió de la llei recuperem l'augment de preu. Disculpeu, al revés. No es recupera el ritme anterior, sinó que es manté més o menys en un creixement del 4%. En conclusió, tot i observar-se unes certes similituds, sembla que la vigència o no de la normativa no ha afectat tant a les operacions de compra-venda com a les de mercat de lloguer. També hi ha una sèrie de tendències a nivell per àmbits, de segregant territorial. No hi entraré molt a fons, però bàsicament sorprèn que veiem que els àmbits una mica més perifèrics
de la regió metropolitana han vist un creixement força més elevat del preu i que els preus de compra-venda en general han crescut de forma més moderada que els de lloguer. Una de les hipòtesis que s'ha mencionat sovint és el tema de la falta d'habitatge com a explicació central de l'augment del preu d'habitatge tant de compra-venda com de lloguer. Nosaltres, una mica per aportar el nostre granet de sorra, hem volgut mirar quina ha estat l'evolució tant en agregat a la regió metropolitana com en algun dels àmbits. El que hem trobat és que a nivell agregat, partint des de dades del 91 fins al 2021, el parc d'habitatge ha crescut per sobre del creixement de població, per tant, a nivell agregat semblaria que aquesta no és l'explicació. Evidentment, s'hauria de veure també una mica com és la distribució d'aquest creixement. Llavors, si comparem quin ha estat l'increment entre el 91 i el 21 del parc d'habitatge i de la població, el que trobem és que el que ha sigut el nucli de la regió metropolitana, la població pràcticament no ha crescut, de fet fins i tot ha crescut en algun dels seus àmbits, i mentre que el parc d'habitatge sí que ha seguit creixent. Tenim el Vallès Occidental, que també ha crescut més el parc d'habitatge que el parc de població, i el Vallès Oriental, on han empatat exactament, han crescut el mateix. La resta d'àmbits sí que han experimentat un creixement de població lleugerament superior. Llavors, nosaltres, com a explicació complementària, proposàvem que segurament hi havia també un tema interessant en la variació sociològica de la composició de les llars. Perquè al final costava entendre per què un nombre d'habitatges en principi en termes d'igualtat superior al que hi havia abans no servia per donar abast. Aquí el que vam fer va ser analitzar les dades de l'enquesta contínua de llars de l'INE. Amb la limitació d'aquestes dades estaven limitades en un període relativament curt de temps, en el 2013 al 2020, i que eren dades pel conjunt de Catalunya. Però en aquest sentit, tot i que val a dir que la formació i dissolució de llars és un fenomen lent i que les tendències són llargues i la finestra temporal era relativament estreta, tot i així creiem que donava pistes interessants. Lluís, s'acaba. Vinga, perdoneu. Total, em disculpareu, però passo directament a les conclusions. Una mica a nivell de resum, el parc d'habitatge protegit escàs en variacions per àmbits territorials, habitatges buits no hi ha un consens sobre les diferents fonts, però suposarien entre el 0,6 i el 7,8, diferències en funció del perfil en l'accés a l'habitatge i aspectes de mobilitat residencial. Ens trobem en moments de gran inestabilitat residencial, més que mai per motius econòmics o externs a les pròpies famílies, i temes d'aquests de mercat laboral que no m'ha donat temps a comentar molt bé, però que hi ha un 25% d'augment de lloguer a Barcelona, un 18% a la regió metropolitana, creixements més moderats en el mercat de compra-venda. I ara sí, ja tanco, i animar-vos una vegada més a fer-li una ullada a l'informe complet, que el podeu trobar disponible al web del Consell Econòmic i Social de Barcelona, i fer-vos saber que estem a la vostra disposició per a qualsevol dubte o qüestió que us quedi pendent. Podeu fer-nos arribar un correu electrònic a mi o a qualsevol altre membre de l'equip d'estudis d'avaluacions de política pública de l'EF, i simplement agrair a tot l'equip del Consell Econòmic i Social per la feinada i per la confiança, en particular a la Maria Noguer, amb qui hem treballat colze a colze perquè aquest informe veiés la llum, i donar-vos les gràcies a tots i totes per la vostra atenció i la vostra assistència.